salud, sí, sanidad de Plaza Cataluña. Ayer aprobaron una manifestación el día 27. Sí. Y vengo de parte de ellos. Vale. De leerlo aquí. Ve por todo mi sexo de Barcelona, Arnau. Por todo mi sexo de Barcelona, ¿no? Y un gran Puma, tío. Sí, sí, estic gravant jo. Hola. Vale. Vale, pues ara entrem nosaltres, perfecte. Sí, ara estem entrant, estem fent el login i ara estem pujant. Vale, vale. Ara. Vale, ara. Ens diuen que si podeu seure, els que... Està fent, si ens on ja recorda, allà penjada, si podeu seure al terra. I aquí igual, perquè si no, la gent que està al darrere no veurà res. Gràcies. Una mica de paciència, en 10 minuts començarem l'assemblea. Avui tornem a ser més que ahir. Sisplau, la comissió de cuiners ens demanen si hi hagués algú o alguna voluntària que aquí on estan fent el dinar ens donaria un cop de mà que anem a buscar aigua a la font. Si algun voluntari ens vol donar un cop de mà, que s'adreci aquí a la cuina i anirem a buscar aigua. Gràcies. Thank you.
Anirem començant l'assemblea d'avui. En principi fem una petita explicació de lo que serà l'ordre del dia de l'assemblea i després aniran venint sortint les persones que ens han d'explicar una mica cada un dels punts. Avui és una assemblea important, bueno, els altres dies també, perquè ja es va aprovar el comunicat a l'acampada de Terrassa, però avui ens hem de plantejar anar més enllà, ens hem de plantejar el tema d'organització, del campament, de com seguim, de què farem a partir d'ara, i ho hem de discutir entre tots i entre totes i decidir què fem. I per una altra banda també farem, un cop hagin decidit això, en funció del que es decideixi, plantejaríem una proposta que seria anar avançant, formant-nos i aprofundint amb els eixos que es van aprovar. I després també és molt important, fins ara hi havia quatre comissions a dins de l'acampada, ara avui plantejarem la creació de noves comissions, però creiem que és fonamental que perquè això pugui seguir endavant, que tots i totes les que estem aquí ens apuntem a les comissions i participem, perquè si som poca gent a les comissions és molt difícil tirar tot això endavant. Llavors animem a tots i totes a que donem un pas endavant i participem a les comissions i ens anem enriquint. Llavors, comencem pel primer punt, que seria el punt de la comissió que ha estat treballant dos dies sobre el tema d'organització i que ens plantejaran una mica tot el que han discutit. Sí, també des d'infraestructures em comenten que la cuina es necessita tomàquets, cebes i d'altre tipus de verdura. I que la gent que pugui anar col·laborant i aportant com ha passat durant tots aquests dies, que vagin a la carpa blanca quan vinguin després o demà i tot aquest tipus de coses s'agrairan. I això, insistim també que la gent que està a les bandes, que aneu seient perquè si no es queda gent fora del Raval com va passar ahir. Sí, les coses que es necessiten, si aneu allà on està la carpa, hi ha un paper on estan apuntades les coses que es necessiten. Està posat el paper allà, només heu de mirar. Al Facebook em diuen que també està posat. La gent que no té internet, me dicen que allà, la gent que té internet, al Facebook. A ver, estamos en un momento, diríamos, importante para la acampada y tenemos que tomar decisiones que también son, diríamos, muy importantes, ¿no? Seguramente todo lo que está ocurriendo y todo lo que ha estado pasando estos días y lo que está pasando hoy es algo que nos tiene a todos desbordados. O sea, en realidad ni siquiera los convocantes de estas concentraciones entienden lo que está pasando ni saben realmente cómo reconducir todo esto, ¿no? Ni cómo dar respuesta a todas las expectativas, las inquietudes, las motivaciones que se vuelcan sobre este proceso, ¿no? Por eso, en todo caso, todos tenemos que cargarnos de paciencia, ¿no? Porque este es un proceso complicado y lo que sí que estamos seguros es que será un proceso largo, o sea, esto no acaba aquí. Bien, en todo caso, lo que sí que somos conscientes es que estamos en un momento donde hoy cambian cosas, ¿no? Y de alguna forma, por eso hoy se están haciendo asambleas en todas las acampadas que hay, diríamos, en todo el Estado español y fuera del Estado, o sea, porque es un día que es complicado, ¿no? Y nosotros aquí también tenemos que hacer nuestra asamblea y tenemos que tomar nuestras decisiones, ¿no? Bien, es un día complicado o es un día de cambio porque hoy se acaba la campaña electoral. Y de alguna forma, a pesar de que las juntas electorales nos han declarado ilegales, el gobierno no se ha visto ni en capacidad ni en disposición de intervenir a disolver estos espacios, ¿no?
pero sí que a partir de aquí perdemos un poco esa cierta cobertura que nos daba un momento delicado a nivel de proceso electoral, ¿no? Y por tanto entramos en un espacio donde puede haber una mayor impunidad a la hora de intervenir, ¿no? La prensa puede empezar a desviar la mirada y puede depositar menos atención sobre este momento, sobre este proceso, y eso puede tener su impacto, ¿no? La gente y nosotros mismos estamos ya en un cierto proceso de agotamiento por la intensidad, el trabajo y el esfuerzo que supone este proceso, ¿no? También puede cambiar la actitud, diríamos, de la política y puede cambiar la actitud de la policía, ¿eh?, a la hora de intervenir o no intervenir sobre este proceso, ¿no? Y por supuesto lo que va a cambiar también a partir de hoy es la actitud de los políticos en la aplicación de los recortes sociales. O sea, hasta ahora ha habido una cierta contención dentro de lo que ha sido un proceso electoral, que estamos en campaña o estamos en fase de propaganda, y por tanto, bueno, eso puede, a partir de hoy las cosas van a ser más crudas a cara descubierta y por tanto los recortes se van a hacer más evidentes hacia dónde vamos, ¿no? Y qué profundidad pueden llegar a alcanzar. Bien, en todo caso es un cambio de escenario y tenemos que tomar decisiones, ¿no? Nosotros algunas reflexiones sobre las decisiones que tenemos que tomar. Una de las reflexiones es que tenemos que ser conscientes que la dimensión que ha alcanzado estas acampadas o estas concentraciones, esta movilización, tiene una dimensión histórica, ¿eh? Es una dimensión de esas que se coloca en la historia y 40 años después se habla de ella, ¿eh? Y todos... Todos tenemos que ser conscientes de eso, de que estamos escribiendo una página que es muy importante, ¿no? Y tenemos que saber también que esos momentos históricos también se transforman en escuela, ¿eh? Esto es una escuela construida de una manera participativa y entre todos, donde la mezcla de experiencias, la mezcla de conocimientos es lo que realmente sirve de base para ir construyendo un proceso, ¿no? Y es también ese momento donde nuevas generaciones se incorporan a un proceso de lucha que seguramente les llevará toda la vida ocupada, ¿no? Bien, en todo caso, lo que tenemos que ser conscientes es que esto no acaba aquí y no puede acabar aquí. O sea, quiero decir, nadie duda que esto tendrá una continuación en el tiempo. Y paso a paso iremos decidiendo el cómo tiene esa continuación, pero las reivindicaciones que están sobre la mesa son reivindicaciones que de un gran calado y tienen un gran sentido, y el nivel de adhesión que tienen esas reivindicaciones hace que de aquí acabe naciendo y consolidándose un movimiento y un proceso que tiene que dar la batalla mañana, pasado, el año que viene y de ahí en adelante. Y tenemos que ver y saber cómo lo haremos, ¿no? La segunda es que en algún momento, en ese proceso, que será un proceso largo, en cada momento tendremos que definir cuál es la mejor estrategia a seguir, ¿no? Y por tanto las acampadas... Este escenario, diríamos, las acampadas allá, el encuentro diario en asambleas multitudinarias, tendremos que ver hasta dónde lo podemos aguantar, ¿eh? El que en un momento determinado tengamos que llegar a tomar una decisión sobre que hay que cambiar de estrategia, tenemos que ser conscientes de que en algún momento lo tendremos que hacer, ¿eh? En algún momento tendremos que tomar la decisión de que es importante cambiar de estrategia precisamente para que el movimiento continúe y la lucha continúe. Y eso ahora mismo, en esta asamblea, nos puede parecer, que es un sinsentido porque somos muchos y estaremos siempre, pero sabemos que eso no es así, ¿no?
y que la lucha pasa por muchos momentos y se ejerce de muchas maneras, ¿no? Y por tanto esa reflexión la queremos trasladar aquí porque es una reflexión que se está trasladando a todas las asambleas, ¿sí? Por tanto, hoy tenemos que decidir si continuamos, ¿no? Si continuamos mañana o hasta cuándo continuamos, para hacer qué y en qué condiciones, ¿vale? Luego, otra reflexión que planteamos desde el grupo es que esa decisión de continuar o no continuar es una decisión que tiene que tomar la asamblea, ¿vale? Es una decisión que tendremos que tomar colectivamente y es una decisión que tendremos que tomar conscientemente también entre todos. Y eso es muy importante, ¿eh? Es muy importante porque lo que no podemos permitir es que el movimiento, la acampada del momento que vivimos, entre en un momento de decaída, de degradación y al final eso pueda permitir que se pervierta el mensaje y se pervierta de alguna forma el objetivo. Lo que tenemos que plantearnos realmente y lo más importante es a partir del momento en el que estamos, cómo vamos a continuar, ¿vale? La otra reflexión que os queremos trasladar es que en ese proceso de toma de decisiones que son muy importantes en este momento, es muy importante que votemos, porque todos vamos a votar o todos tenemos el derecho de hacerlo. Es muy importante que votemos desde el compromiso y desde la responsabilidad, ¿vale? No se trata de que tomemos la decisión de que hay que continuar porque me parece interesante que esto exista, ¿no? Y me parece interesante que cuando paso por aquí, pues aquí haya espectáculo, ¿no? O que haya movida, ¿no? O que tenemos que tomar decisiones desde el compromiso, desde la responsabilidad, sabiendo que cuando levantemos la mano y decidamos que continuamos o que no continuamos, estamos asumiendo la responsabilidad de continuar participando en función del compromiso que adoptemos, ¿no? Y que por tanto a partir de ahí tendremos que crear espacios de trabajo, tendremos que crear comisiones en las cuales tendremos que participar. Y mantener la acampada significará que hay un montón de tareas que hacer que tendremos que compartir, porque en estos momentos hay unas cuantas comisiones que están 24 horas al día permanentemente aquí y hay bastante gente que está agotada, ¿eh? Y que por tanto hay que también contribuir aportando relevos y compartiendo esfuerzos, ¿vale? Bien, en ese sentido, nosotros lo que planteábamos son tres posibilidades en este momento, ¿eh? Hay que decir también que en estos momentos la Asamblea de Madrid ya ha decidido que va a continuar la semana que viene. No quiere decir que la semana que viene se acabe, quiere decir que ha tomado la decisión de que la semana que viene sigue habiendo acampada, ¿vale? La Asamblea de Barcelona también está en esa misma lógica, ¿eh? De continuar la semana que viene y nosotros tenemos que tomar una decisión en ese sentido. Las tres posibilidades que hay es levantar la asamblea y el campamento hoy, mantenerlo la semana que viene sabiendo que eso significa una semana de trabajo, de compromiso, y ir a una asamblea el domingo que viene donde revisaremos la decisión de hoy y veremos si continuamos otra semana más o qué hacemos. En todo caso, es un proceso donde tenemos que ir madurando las ideas y construyendo paso a paso el proceso, ¿no? Y bueno, hay también seguramente dentro de la asamblea gente que se plantea que esto debe continuar permanentemente y que esto no se debe acabar y que debemos estar aquí hasta que la revolución sea un hecho, ¿no? Entonces también es una decisión o una posición de decisión, ¿no? Entonces, bueno, entre eso estaría el levantar ya, el mantenernos una semana y tomar esa decisión, o el tomar la decisión de continuar permanentemente. En todo caso, lo que sí que nos planteamos la discusión en tres etapas. Ahora discutiríamos el qué hacemos,
¿vale? El qué hacemos en el sentido de permanecer o no o irnos. Como segunda pregunta, y en un debate también nos plantearíamos para qué nos quedamos, es decir, si nos quedamos, ¿para qué? Es decir, ¿qué vamos a hacer? ¿Cuáles son los objetivos de si nos quedamos, por ejemplo, la semana que viene? ¿Qué es lo que vamos a hacer la semana que viene? Y el tercer debate sería cómo lo vamos a hacer, es decir, cómo nos vamos a organizar durante el tiempo que estemos aquí. O sea, eso es el objetivo de debate en esta asamblea, es concretar esas tres cosas básicamente, ¿no? Entonces, ahora lo que entraríamos es en el primer debate, es decir, ¿qué hacemos, no? Y en ese sentido sí que nos plantearíamos que opinéis, es decir, que la gente que tenga cosas que decir las digáis, y una vez tengamos una opinión más o menos amplia, pues pasaremos a votar, ¿eh? En todo caso sí que pedimos que las preguntas o las intervenciones sean cortas y sobre todo que no sean repetidas, ¿vale? O sea, que no nos repitamos y seamos operativos. De hecho, antes se hablaba del ese convenio de signos, ¿no? En el sentido de que se han utilizado históricamente en movilizaciones de este tipo, en el sentido de que si alguien está diciendo algo con lo que estamos de acuerdo y que apoyamos, podemos hacer así, porque así no interrumpimos la discusión y vamos ganando tiempo, no nos tiramos la mitad de la asamblea aplaudiendo, sino que haciendo así también no entendemos que estamos de acuerdo. Si creemos que alguien está diciendo algo que se está enrollando o se está repitiendo, podemos hacer así y decir también que pa'lante y pa'lante, en el sentido de, ¿vale? Y también podemos decir que se corte esa intervención y seguimos con palabras, ¿vale? Por tanto, lo que diríamos es palabras y quién quiere intervenir y opinar sobre el que hacemos, ¿vale? Vamos a intentar hacer turnos de palabras, no sé cómo me lo voy a montar para ir apuntando a la gente que quiera hablar, y Xavi va a ir pasando el micro, ¿vale? Y aprovecho, me he colado, lo admito. Solo quiero decir que a mí me parecería una lástima levantar el campamento, dado que cada día hemos sido más gente en la asamblea, y creo que cortarlo hoy sería una lástima. Lo que está claro es que abandonar sería una estupidez, ¿vale? Por cada día que estemos aquí consiguiendo algo más de fuerza. Vente un poco más para aquí. Sí, es la orientación. Sí. Uno, dos, sí, ¿eh? ¿Escucha? Pues eso, que si nos vamos estamos cometiendo un gran fallo. Y el tema es de organizarse bien y tener claro que estamos aquí por un bien común. Pégatelo a la boca. Y que, vamos, que ni un paso atrás. Desde mi punto de vista, ni un paso atrás. Hola, bona nit a tothom. Jo només voldria preguntar si respecte a les concentracions a Madrid, concentracions a Barcelona i aquí, suposo que s'ha plantejat fer una reforma de la llei electoral, i si aquesta reforma, com, si s'ha plantejat d'alguna manera i si hi ha algú a respecte sobre això. Sí, jo intentaré ser una mica d'anar centrant, o sigui, això ho parlarem després amb el tema dels eixos temàtics. Ara estem només opinant si seguim, si marxem avui, si ens quedem una setmana o si ens quedem indefinidament. Els altres temes que plantegeu us parlarem després. Entrem-nos en aquest tema i parlem només sobre el que s'està plantejant ara. Una altra cosa, quan parleu, us apropeu el micro a la boca, parleu alt i l'enfoqueu així com el tinc jo, ¿vale? Perquè així ho sentirem tots millor. No.
Jo el que crec és que hi ha una altra possibilitat també. Podríem estar aquí acampats fins que alguna de les nostres propostes es canviï de veritat. O sigui, hi ha la possibilitat d'estar aquí indefinidament, és veritat, però potser hi hauria la possibilitat d'estar-nos aquí fins que alguna cosa canviï. I quan alguna cosa canviï, una de les petites coses que demanem, com per exemple la reforma de la llei electoral, com per exemple el retall de la sanitat que es talli, que no es retalli més en la sanitat, quan aconseguim alguna d'aquestes coses, aleshores potser ens podem replantejar sortir d'aquí. Però mentrestant, si no aconseguim res i si diem ens estem una setmana, és molt probable que, bueno, com a estratègia, aguantem una setmana, després tothom s'escampa i tornem a fer la nostra. No crec que sigui això el que hem de fer, sinó fins que no canviïn coses, nosaltres no marxem. L'altre no, l'estan fent servir l'altre? No. La blanca no es veu bé. La blanca no es veu bé. No. Bé, jo volia dir que penso personalment que si ara abandonem, si ara ens en anem, quedarà com que només ens hem mogut de cara a les eleccions, quedarà com que han aconseguit el que volien i és que marxéssim, i que no se'ns escoltarà, serà com un bolet més que sorgeix perquè sí, i que s'acaba guanyant algunes eleccions. Penso que com a mínim una setmana, i si pot ser un mes, dos, el que faci falta, però que se'ns escolti. Perquè si no quedarem com quatre matats més que han sortit al carrer just abans d'eleccions i que ningú els ha escoltat. Massa bolilla, passa el que ho vagin passant. Vale, necessitaríem que donessis una brida. Brides, entens? Sí. Bones. Jo estic amb els nostres companys, però en la meva opinió, jo crec que hauríem d'anar més enllà. No aixecar el campament, no deixar això com un bolet, com deia la nostra companya. Això fa la història si de veritat aconseguim el que volem. No aconseguir un punt només, aconseguir totes les nostres expectatives. No una utopia, però sí el que podem aconseguir. Aixecar el campament ara seria una tonteria, una setmana una tonteria. Fins que no aconseguim tot el que vulguem, seria una tonteria aixecar tot això. Hauria de continuar. Hola. Hola, jo només volia dir que se li ha donat, crec, molta importància al fet d'aquestes assemblees, que una mica l'acampada és com una manera de donar un marc en aquí per tenir la plaça ocupada, i penso que és molt important de que ocupem aquesta plaça de moment, com puguem, mentre hi hagi gent que pugui estigui disposada i pugui estar acampada. Està molt bé, si en algun moment no es pot, però aquest moviment de parlar, de dir el que pensem i de buscar la manera de ser millors i d'anar més enllà, doncs això hem d'intentar que no es perdi i encara podem ser molt més històrics. Encara. Crec que em repetiré, però no ha sigut per intervenir a les eleccions, per tant hem de continuar. I des d'aquí demanar tot el suport a la gent acampada, ja sigui amb la intendència, i amb venir aquí a treballar les hores que es pugui. Jo volia fer un petit incís en que crec que la segona opció que s'ha plantejat de decidir que ens estem aquí fins diumenge i diumenge ens replantegem no vol dir que diumenge marxem, sinó que vol dir que aquesta setmana estem aquí i diumenge que ve tornem a fer una assemblea, perquè tots sabem que durant aquesta setmana possiblement
no hi haurà la mateixa afluència que hi ha hagut durant el cap de setmana, perquè la gent treballa i la gent fa coses, però que la segona opció no crec que sigui marxar, sinó que ens quedem aquesta setmana i diumenge que ve seguim debatint sobre el que es fa. Bueno, jo una mica vaig en la mateixa línia. Jo crec que una setmana perquè el diumenge entre tots i totes puguem valorar com ha anat la setmana, quin ha estat el compromís de la gent que ha dit que allarguéssim una setmana més i poder fer el replantejament, com diu ell, això no vol dir que marxem, sinó que això vol dir que ens quedem i que tornem a decidir entre tots i totes el diumenge que fem. Per tant, jo també estaria a favor de la proposta d'una setmana i que aquesta proposta és que ens quedem, no que marxem. Que ens quedem! Que ens quedem! Hola! Jo... rememorando una frase que se hizo muy conocida hace muchos años, I had a dream, yo tengo un sueño, tuve un sueño que empezó la semana pasada. Ese sueño no puede convertirse en pesadilla y creo que si esto se acabara después de la repercusión que está teniendo a nivel mundial, habremos sido una gente muy maja que ha protestado un ratito, que se va a casa y que todo seguirá igual. Esto acaba de empezar, no puede parar. Perquè anava a dir-ho d'ells, el que passa és que ja havia demanat el torn. Que recordar sobretot la responsabilitat a l'hora de votar aquestes decisions, perquè hi ha gent aquí que hem estat molts dies i és molt dur estar aquí. Tenim molt lumbago i llavors, al moment, si hi ha tres opcions, votar que ens quedem aquí indefinidament, hosti, és una putada per nosaltres, la veritat. I llavors, només demanar que es voti des de la responsabilitat i que si realment ens votem cada una setmana, que tota aquesta gent que passa per aquí a les 8 s'impliqui i vingui i participi, perquè hi ha comissions que només hi ha 4 persones i aquí en som 1.500. Llavors, sisplau, participeu i els que voteu que ens quedem, collons, participem tots plegats, no? Bona tarda. Jo volia dir que els que tenim aquí les institucions, els que ens estan governant, s'acostaran a nosaltres, intentaran negociar, intentaran buscar maneres que això pari, i el que hem d'exigir una miqueta és que fins que ell no perdi els privilegis de sou i tots els privilegis que tenia com a classe política, fins que ells no baixin al nostre nivell, no podem deixar que negociïn amb nosaltres. I mentre estem, ens havia aguantat dia a dia. Si nos vamos o nos quedamos aquí, pues una cosa, ¿por qué estamos aquí? Porque, porque nadie confía en dejar su futuro, el de sus niños, en manos de los bancos, de los políticos. No nos vamos aquí, nos quedamos aquí. Una semana o dos o tres, eso no lo sabremos. Eso depende del proceso que va. Ahora están acaparando en Sabadell. Van a empezar el rugby en Madrid, han decidido una campanada indefinida, indefinida. En Barcelona hasta el 15 de junio y después se van a pensar, pues si nos vamos a casa, perdemos la batalla. Y una cosa muy importante, las retalladas, si se aplican, nunca más se recuperan. Lo que se pierde no se recupere. Nos quedamos aquí.
Sí, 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 estava apuntat i li toca a vostè. I'm sorry. Bé, jo penso que quan... Se'm sent? Em penso que quan tantíssima gent es reuneix s'està parlant d'allargar indefinidament. Jo penso que no és un folclore que ens hagin reunit tantíssima gent. Suposo que hi ha d'haver un procediment legal o altre per intervenir, si convé, que s'hagi de comprometre la gent amb el carnet d'identitat o el que sigui. Però suposo que no podem estar indefinidament fent reunions així a l'aire lliure, perquè això s'acaba amb l'esquena molt fotuda. Però al marge d'això suposo que hi ha d'haver algun procediment. Sabem que la qüestió de lleis i jutges i això està molt fotuda, però una manera o altra hi ha d'haver-hi que tantíssima gent es reuneixen i no es reuneixen en va, que això transcendeixi oficialment. Em recorda un pas darrere que una mica la idea és que si les intervencions són per anar a repetir el que ja s'ha dit, si hem de parlar tots no acabarem. Llavors, si algú té alguna cosa a dir nova que la porti, però ho dic perquè tenim molts més punts a l'assemblea i si no se'ns allargarà indefinidament. No, el de groc. A mi em costa ara mateix entendre el pas del temps com alguna cosa que no sigui un desgast. I penso que el que hauria de ser és un efecte multiplicador. Una proposta concreta podria ser a través de la plataforma d'afectats per la hipoteca, contactar amb la gent que està desnonada o a través d'entitats socials, contactar amb la gent que ara ja està vivint al carrer, i aconseguir tendes, aconseguir que sigui perquè siguin ells també els que poden estar aquí. Altres no podem durant la setmana, però ells segur i a part tindran potser un entorn bastant més segur que el que ara mateix tenen a qualsevol altre lloc. Un noi amb la camisa vermella, havia demanat, vale. A ver, yo creo que a partir de mañana deberíamos plantearnos a qué hora vamos a montarnos aquí, porque los que tienen que trabajar, los que tienen que estudiar por la tarde, a las 8 a lo mismo lo tienen un poco justo, habrá que plantearse para saber hasta cuándo podemos hablar. No? Era una pregunta, bàsicament. No, que, a veure, és una pregunta, jo venia a dormir, no vindré a dormir, però hi ha molta gent igual que jo que no vindrem a dormir perquè les costelles ja les teníem una mica cascades, però possiblement els organitzadors, ja que ja sembla que això ha pres una miqueta més de cos, ens podrien dir en quin punt, a més de venir a l'assemblea, podem participar. I jo estic, òbviament, per continuar. Ole! Només dic que el que planteja la Núria, això és els punts que hem de parlar després, però el tema per això és de que la gent vagi amb responsabilitat i que primer decidim si continuem o si no. Jo només afegeixo a tot el que s'ha dit que es tingui en compte la marxa que hi ha arreu del món, o sigui, que tinguem en compte això, no? O sigui, que tinguem en compte com continua Barcelona, com es continua Madrid, com es continua Sabadell, etc. O sigui, que el més assenyat és que no anem nosaltres en solitari endavant, sinó que en col·lectivitat anem endavant. Jo, bueno, jo, tot el que estem parlant, no, des d'aquí estàvem dient, torno a repetir lo de la responsabilitat, però, com deia, ben bé deia ell, que és un procés lent, no? Ens trobem en comissions i anem més lentament, no? De moment s'ha dibuixat una setmana, que després es parlarà amb activitats i coses, doncs almenys aquesta setmana seguir quedant-nos. Jo, per exemple, el meu cas concret és que treballo, intentaré alguna nit aquí, allà. M'he portat un matalasset, també tot s'ha de dir. I és la meva opció.
Jo també defenso la veritat que ens aquí, perquè crec que la força aquesta que hi ha encara ha de créixer més, i lligat amb el que deia la Núria, crec que hi ha moltes maneres de participar-hi, i el fet de quedar-se aquí a dormir és una més, igual és una manera visible d'estar aquí davant d'aquests senyors, però hi ha moltes altres maneres i cada gra és important. I animo de veritat a que això segueixi, i només afegir que els partits polítics intentaran ara donar-nos una coseta ben petiteta i que amb això ja ens acontentem. I només dir que no en tenim prou amb això, que és un bon moment perquè la cosa creixi. Tenim 6 paraules encara. Si us sembla, tanquem el torn amb aquestes 6 paraules i fem la votació. Vale, doncs fem les 6 que hi ha. 8. Reina, volia dir que quedar-se aquí no només vol dir dormir, sinó que vol dir menjar, que portem 3 dies servint sopars, dinars, per entre 150 i 300 persones, i això vol dir que si ens quedem, l'infraestructura s'ha d'ampliar, s'ha de millorar, i sobretot es necessita molta gent aquí fixament coordinada, només per servir menjar i per poder alimentar doncs, aquesta revolució que va creixent cada dia. Jo volia dir que crec que ja podríem començar les votacions, perquè realment veig que la idea és quedar-se, no se sap fins a quan. I la meva opinió personal és que, igual seguint l'exemple del senyor Guardiola, que renova cada any, podríem fer-ho però cada setmana o cada dues setmanes una mateixa assemblea i decidir si continuem o no continuem o com ho fem. Hola, bona nit. Jo estic amb la Núria. Jo estic perquè ens quedem aquí. Però els que ja tenim una determinada edat i els ossos, com diu ella, se'ns fa difícil traspassar-vos aquesta responsabilitat al jovent, que sou els que esteu aguantant. Aleshores, ho heu d'entendre. Nosaltres tenim més dificultats, però el meu vot seria quedar-me aquí fins que tinguem el que proposem que volem. No sé ni poner un despertador. Esta mañana comentábamos aquí, y siguiendo el hilo de la organización, es de suma importancia de que tomemos conciencia de que las comisiones sean reforzadas y sustituyendo unos a otros, porque una lucha de esta envergadura, para sostenerla, tiene que ser sin más remedio que metiendo el hombro en la mejor medida posible de todo y cada uno de los que estamos en este campo. Y eso es uno de los factores que tenemos que tener en cuenta. Y otro que es fundamental, a mi juicio, es que todas las ciudades que están físicamente en la calle de este país, que no es muy grande, pero bueno, tiene 507.000 kilómetros cuadrados, que parece que es pequeño, pero es que tengamos una coordinación, Xavi, correcta. Aguanta porque será un factor de ánimo para todos, para no bajar la guardia y no ir descorriendo paulatinamente uno por aquí y otro por allá. Porque hasta que no haya un resultado fructífero de todo y cada una de las peticiones que aparecen espontáneas, que casi todas tienen un gran sentido, no podemos
bajar la guardia, porque se nos reirán en nuestra cara y no tendremos otra oportunidad hasta muchísimo tiempo pasado que podamos estar físicamente aquí defendiendo esto. Cuina? Cuina, qui em volia parlar de la cuina? Que vingui cap aquí. Fossi, tu querías hablar? Bueno, yo solo me sentiría... Y yo quería decir que aquí hay comida para todos y hay trabajo para todos aquí en este sitio. Y desde aquí vamos a buscar una asamblea constitucional por imposibilidad, muerte a la monarquía y bueno. Hi ha una persona aquí davant que diu que serà molt breu, que ja estava el torn tancat. Deixem que trens dos segons. Mireu, jo crec que hi ha una cosa molt important. Aquests dies hem estat molt joves, molta gent, però en cap moment hi ha hagut tanta gent gran com ara. I crec que els joves això ho hem d'agrair de tot cor i que ens donin aquesta... Vale, pues si sembla, passarem, li passo el micro al Juan i passem a la votació. Van sortint cosetes de logística, em comentaven per aquí que la gent que pugui, que tingui matalassos d'aquests d'espuma que pesen poc i els pugui acostar cap aquí, pues que la gent que dorm ho agrairà. I cadires. Bueno, pues procedemos a la votación. Bien, bien. Bueno, hay tres opciones. Yo creo que lo mejor es que cada cual exprese su opinión, entendiendo. Creo que lo mejor es que cada uno exprese una sola opinión, o sea, se decante por una de las tres opciones, ¿vale? Entonces, si os parece, lo hacemos así. Votaríamos primero quién está a favor de levantar el campamento hoy. Luego, la segunda opción sería quién está de acuerdo con mantener el campamento una semana revisable en una asamblea el domingo que viene, la posible continuación. Y la tercera opción sería bueno, una permanencia indefinida. Hay quien planteaba una permanencia indefinida vinculada a objetivos. O sea, ahora mismo no podemos... Quiero decir, votar... En principio hay planteadas unas reivindicaciones, hay un manifiesto de reivindicaciones, claro. No, ahora mismo elaborar esa propuesta sería un poco complicado, pero en todo caso el sentido de la propuesta sí que está planteado, ¿no? O sea, el permanecer de manera indefinida quiere decir no de manera revisable la semana que viene y redefinible la semana que viene, sino que sería una decisión que tendría una continuidad mucho mayor. Vale, pues votos a favor de levantar el campamento hoy. Vale, votos a favor de permanecer esta semana que viene y redefinirlo el domingo que viene. ¿Vale? Votos a favor de mantener la acampada de manera indefinida. ¿Vale? No, no contamos porque es difícil contar, pero damos por hecho que el acuerdo es mantener la acampada la semana que viene y el domingo que viene volver a replantearla. El segundo tema sería discutir
de alguna forma, el para qué nos quedamos aquí la semana que viene. ¿Qué es lo que vamos a hacer? ¿Qué es lo que nos planteamos? ¿El por qué? ¿O el para qué nos quedamos? ¿Vale? En principio, a nivel de comisión, nos planteábamos que había como 5 aspectos que justificaban el quedarnos aquí la semana que viene. El primero, porque se trata de lo que se ha dicho antes, ¿no? De una medida de fuerza y de presión que hay que mantener en la medida en que está viva y más viva que nunca, y por tanto no podemos, o sea, desperdiciar, como se ha estado diciendo, una oportunidad de transmitir a toda la sociedad un mensaje, ¿no?, de reflexión sobre todo lo que está pasando, ¿no? Esa sería la primera motivación para continuar, ¿no? La segunda sería porque esto es un espacio de deliberación colectiva y necesitamos entre nosotros seguir discutiendo qué es lo que está pasando y continuar discutiendo qué es lo que hacemos delante de lo que está pasando, ¿no? Y por tanto tiene sentido mantener un espacio de asamblea como espacio de deliberación colectiva y de adopción de compromisos y acuerdos colectivos, ¿no? El tercer aspecto es que si este espacio no es un espacio, diríamos, si el movimiento que se está fraguando aquí, que todavía es pronto para definirlo como movimiento, porque en este momento hablamos de acampadas, ¿no? Y hablamos de acampadas en red, y por tanto eso articula algo más ya que una acampada, pero no hay duda de que esto tiene que continuar. Quiero decir, no tomaremos una decisión, o creemos que en ningún momento acabaremos tomando una decisión en esta asamblea de desmontar las acampadas sin decidir a la vez cómo continuamos, ¿no? Y por tanto el saber qué queremos hacer, cómo nos queremos organizar, sobre qué estrategia vamos a continuar trabajando a nivel de las formas de hacer, de los objetivos, de las maneras de organizarnos, todo eso necesitamos discutirlo y necesitamos elaborarlo. Es decir, necesitamos saber qué forma le vamos a dar al movimiento que salga de aquí, porque es indudable que de aquí tiene que salir un movimiento, una red de trabajo colectivo a nivel estatal, que tiene que tener un sentido y que tiene que mantener una lucha a lo largo de mucho tiempo, ¿no? Y montar eso, organizarlo, definir los objetivos, saber cómo lo hacemos, necesitamos tiempo. Y por tanto, ese es otro motivo para continuar, ¿no? También tenemos que continuar elaborando, tenemos un manifiesto que básicamente sale de una lluvia de ideas, de una primera impresión de qué aspectos, qué reivindicaciones ponemos sobre la mesa, ¿no? Pero necesitamos desarrollar esas propuestas, necesitamos fundamentarlas, necesitamos crear comisiones temáticas, que esas comisiones temáticas deliberen, argumenten, justifiquen y profundicen en esas propuestas, ¿no? Y eso requiere tiempo también, y eso lo tenemos que hacer. No hemos tenido apenas tiempo, hemos nombrado unas ciertas comisiones temáticas o estamos en fase de nombrarlas y de crearlas, pero todavía no han tenido ni tiempo de empezar a trabajar. Creemos que esas comisiones temáticas son también, junto con la Asamblea, un elemento clave de lo que tiene que ser el futuro de trabajo a nivel local, ¿no? Tiene que pasar por ahí el trabajo, ¿no? Y bueno, en muchas intervenciones y en las reuniones de trabajo se nos ha ido diciendo que teníamos que dar rigor a esas propuestas, ¿no? Teníamos que argumentarlas y profundizarlas de manera que fueran indiscutibles y que fueran entendibles para la gente, porque a veces decimos cosas que no están suficientemente explicadas ni están claras cuál es su sentido ni su significado, ¿no? Y de alguna forma también, bueno, tenemos también que acabar de decidir, bueno, cómo, bueno, es el tema ese de dónde y cómo vamos a empezar a construir. O sea, no, este movimiento
no tiene que ser solo un movimiento de reivindicaciones y no solo tiene que estar formado por unas comisiones que se dedican a revisar toda una serie de puntos de reivindicación que vamos a presentar no sé muy bien a quién, ¿no? En realidad estamos hablando de empezar a construir un movimiento de empoderamiento popular, de democracia participativa y de construcción de una nueva realidad. Y eso no solo se hace con reivindicaciones, sino que se hace con proyectos. Y por tanto tenemos que saber también sobre qué proyectos de encuentro y de construcción social vamos a trabajar, ¿eh? Y por tanto eso también requiere tiempo, requiere que nos mantengamos aquí y continuemos discutiendo todo el tiempo que haga falta hasta saber por dónde queremos caminar, ¿no? Bueno, en este caso son las reflexiones que hemos hecho en la comisión. No se trata tanto de votarlas, pienso que no se trata tanto de votarlas, pero sí de opinar sobre ellas y que se manifieste cómo se ve, ¿no?, la línea de trabajo, porque tenemos que continuar construyendo sobre esas ideas, ¿no? Yo creo que a veces, de una manera un tanto alegre, levantamos la mano sin demasiada responsabilidad. Y entonces de lo que se trataría, ya para concretar, es que con nombres y apellidos nos comprometiéramos con determinadas comisiones. Porque es una forma de decir, sí, contamos con una comisión de 30, 40 o tantas personas, pero si lo dejamos así, pues claro, es muy fácil venir aquí, votar y decir que esto continúe, pero yo me voy. Hola, bona tarda. Dic que estem parlant molt del futur i que m'agradaria fer una reflexió de que estem aquí, ara, construint i millorant el nostre present. I això és l'important. El que hem de valorar és que cada petit gest i cada paraula que es diu aquí millora el moment que tenim ara. I això ho hem d'aprofitar. I això exigeix... Tenim tot un manifest que estem exigint moltes coses a dalt i hem de començar a exigir-nos a nosaltres, perquè el sistema capitalista no només està en els bancs i en els polítics, sinó que hem estat educats durant molt temps en ell. I el tenim a dintre i l'hem de canviar a dintre nostre. I que això vol dir, a la mesura del possible, estar connectats amb el que està passant aquí, perquè no sabem com reaccionaran. I si hi ha... pot ser que vingui en qualsevol moment la policia, intentin desallotjar-nos d'aquí. I aquí hem d'estar connectats tots i totes, i si passa alguna cosa, baixar totes d'aquí i no deixar que ens treguin. Bona tarda, sóc el Santi Casas. Primer de tot dic que, òbviament, això està més viu que mai, i això és una reflexió que ens han de fer tots. És a dir, molts pensàvem que arribaríem aquí, no sabíem com arribaríem. Avui, dia de les eleccions, hem arribat aquí més viu que mai, evident. També reflexió, tot i així, per l'altre cantó. Estem aquí perquè fa una setmana, el dia 15, molts vam participar en una manifestació i allò se'ns va quedar curt, vam anar més enllà d'això. El 14 també va haver-hi una manifestació, però va ser una manifestació diferent, van ser dues manifestacions diferents, igual de legítimes, però amb objectius diferents.
La sensació que tinc darrerament és que estem barretant els objectius de les dues. La manifestació del dia 14 era més una manifestació de contingut, de programa, de com resolem determinades coses, com resolem la crisi, com resolem temes de la vida quotidiana des del punt de vista econòmic. La manifestació del dia 15 era una manifestació més basada en la democràcia participativa, en què no ens sentíem representats. Aquests no ens representen, deia. No deien tant com resoldre-ho. Sabem que hi ha gent que té formes diferents de resoldre. Hi ha gent que creu en més estat, gent que creu en menys estat, gent que creu... Doncs jo tinc por que si convertim això en un moviment més del dia 14 que del dia 15, perdi la força que ha tingut el dia 15. Doncs és una reflexió de futur en aquest sentit. Que informeu, sí, si podeu donar més informació de quants hi ha, de més del que falta, saps? De saber quines hi ha i tot això. Les comissions? Sí. I això ho fem ara. Vale, perfecte. Bueno, una altra cosa. Durant la setmana podríem fer més... O sigui, el que va fer el primer dia aquí el dimecres, per ser, que es va informar de les situacions dels hospitals i tot això, crec que es podria fer més informació sobre les altres situacions, però no només d'hospitals, sinó també d'educació i tot això. També després. Pues nada, yo quería hacer un llamamiento a la gente que no tiene trabajo. Que ya que no tienen trabajo, pues que den la cara, ¿sabes? Que ya que todos somos uno, ¿eh? Somos uno de verdad, ¿no? Yo me lijo el pelo y yo me voy a al Corte Inglés, ¿sabes? Si sembla, tornem a... per anar centrant. Queden tres paraules, si sembla, per anar avançant, donem aquestes tres paraules i tanquem aquest cor. Perquè queden molts temes i que són temes més concrets i que creiem que és el tema de com ens organitzem i que s'apunti la gent a això perquè puguem tirar endavant. Una cosa, abans m'han comentat, arrel del que ha dit el David, si no m'equivoco, que si voleu cada cop que parleu podeu dir el vostre nom, val? Bueno, jo li seria. Jo volia dir un parell de coses. Ens han dit que ara que s'estona parlem de per què ens quedem, per què ens volem quedar, o sigui, per a què, no? Jo penso que ens quedem perquè tenim una dignitat i ens mereixem un respecte. Aquestes dues coses per mi són bàsiques. I ni tan sols ens han respectat coses tan bàsiques com són l'educació i la sanitat. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que ens hem de quedar. Que la cosa ha de ser revisable, em sembla molt bé, perquè una cosa indeterminada o indefinida es pot acabar en agua de borrajas i no és el cas. No podem permetre que s'acabi així, això. Llavors, jo volia fer una proposta una miqueta concreta, ja que ens quedem i això necessita una infraestructura. Jo crec que a part de que la gent participem a les comissions, hi haurà d'haver una borsa doncs, de diners o del que sigui pel menjar o per el que sigui. O sigui, això també hi haurem de pensar. I després també voldria dir una cosa molt curta, així ja per acabar. Jo resulta que conec gent que ja estan ara dient que això no serveix de res, que no t'ho diuen així com per dir jo no participo, però és la manera de dir que no participen, dir no, és que això és com sempre, això no serveix de res. Aquesta gent, per favor, que callin i que vinguin. Bé, jo crec que ens hem de quedar per molts motius, però primer de tot
I el més important avui, crec, és perquè no es pensin que un cop s'exerceixi el dret de vot, això s'acaba aquí. O sigui, les eleccions no determinen cap punt d'inflexió amb el que passa aquí. Nosaltres seguim independentment del seu resultat. També ens quedem perquè aquesta plaça és el nostre espai d'atenció i és el nostre espai de mediació amb la resta, diem, amb les nostres exigències que estem decidint aquí. Si tenim aquest espai, tenim la força que ens permet mediar i ens permet construir la política d'una altra manera. Perquè a les comissions aquests dies ha sortit la necessitat de que ens hem de formar, hem d'aprendre un munt de coses que no sabem i aquest espai també s'ha de convertir en un espai d'autoformació, on la gent dialogui, on portem gent que ens expliqui els problemes reals que necessitem conèixer perquè ens han estat enganyant durant molts anys i ens queda molt per aprendre. I també vull dir dues coses, també perquè aquests dies s'ha vist que és possible una cosa que ningú es creia que era possible, que és la potència de la cooperació. Tota la gent està aquí cooperant, compartint, organitzant-se d'una manera que ningú creia possible i hem vist que això és possible i té molta potència. I l'últim motiu i el més important és que això sí que és democràcia real i això és el que volem aconseguir. O sigui que anem a treballar-ho, anem a polir-ho, anem a construir-ho perquè això ens ha de permetre aconseguir victòries, que és l'últim objectiu, jo crec, per mantenir això. Moltes gràcies. Hola, sóc el Guillem. Jo també volia dir perquè penso que ens hem de quedar i és que, bueno, relacionat amb el que ha dit el David també, Santi, perdó, vale. Doncs penso que és veritat que podem tenir problemes, estic molt convençut que tindrem molts problemes a l'hora de voler concretar com tirem endavant, quines són les nostres propostes o què pensem tots plegats, no cadascú, què pensem tots plegats, però potser una mica relacionat amb el que ja ha dit alguna gent, crec que és part de l'esforç que haurem de fer, és un esforç molt gran, l'haurem de fer entre tots, d'un esforç de col·laboració, d'aprendre a repensar i repensar entre tots, i que val la pena perquè els models previs han servit de vegades, però no han servit sempre ni per tot. I precisament els models de partits, els models de sindicats, que no vull eliminar-los de l'espectre de la lluita política, no els hi vull treure la representació i l'utilitat que han tingut, però precisament un tipus de mobilització com aquesta no s'ha donat en molt de temps i aquí no hi ha cap sindicat, no hi ha cap partit, som els ciutadans i crec que hem d'aprendre a fer les coses d'una manera nova. Vale, pues... pasaríamos al tercer ámbito de la asamblea, que es el ver cómo lo hacemos, es decir, esta semana que viene, qué vamos a hacer y cómo nos vamos a organizar, ¿no? Que es un aspecto clave. En ese sentido, la comisión de organización hemos estado trabajando en algunas propuestas, pero nos hemos cruzado bastante con la otra comisión y por tanto ahora hemos estado intentando coordinarnos y por tanto aquí sí que les vamos a pasar el listón a ellos porque han desarrollado bastante más este aspecto, ¿no? En todo caso, nosotros desde la comisión de organización lo que planteábamos es que hay que dar un cambio de alguna forma a la manera en que nos organizamos, ¿no? Y que las comisiones temáticas hay que activarlas y que tienen que empezar a ser el motor, diríamos, del trabajo que vayamos haciendo durante esta semana, ¿vale? Y por tanto ese será un aspecto de organización importante, ¿no? Luego, seguramente también otra cosa que planteamos es que el modelo de funcionamiento debería cambiar en algunos aspectos. O sea, el mantener asambleas diarias durante toda la semana va a ser un poco complicado, ¿no? Y por otra parte, también se plantea como una necesidad de profundizar en algunas reflexiones y, por tanto, de avanzar en una discusión de alguna forma más temática. Se ha hablado mucho también de la necesidad de formarnos y de la necesidad de entender y de explicarnos ciertas cosas, ¿no?
En ese sentido, desde la comisión, por tanto, lo que planteábamos, y estas cosas sí que no sé cómo lo haremos, pero habría que acabar votando si estamos de acuerdo con las propuestas que se van a lanzar, y a partir de ahí pues quedaría una nueva manera de funcionar. Nos planteábamos la necesidad, por ejemplo, de no hacer asambleas cada día, pero sí mantener, por ejemplo, una asamblea el viernes, donde podamos de alguna forma abocar todo el trabajo que se haga durante la semana a nivel de comisiones temáticas. Es decir, que sea una asamblea de discusión de lo que son las propuestas que vienen de estas comisiones, no solo de manifiestos, sino también de líneas de trabajo, de formas de organizarnos, etcétera, ¿no? Y luego mantendríamos la asamblea del domingo, que será una asamblea más de balance de toda la semana, de ver qué hemos hecho, de ver analizar en qué contexto estamos, ver qué están decidiendo las otras asambleas a nivel de movimiento y replantearnos un poco qué hacemos a partir de ahí, ¿vale? Y qué hacemos, por dónde continuamos y cómo, ¿vale? Durante la semana nos planteábamos también, dentro de esa idea de organización de actividades que tengan que ver con un debate y con una reflexión más profunda sobre los temas, nos planteábamos que una cosa es el trabajo de comisión temática, o sea, las comisiones temáticas son grupos por ámbitos que se van a reunir y van a analizar el contexto y van a hacer propuestas al movimiento y a la asamblea, pero aparte de eso podríamos montar una especie de talleres más de deliberación colectiva, o sea que serían espacios, no como asamblea, porque la asamblea la entendemos como un encuentro para decidir cosas, para tomar decisiones. Los talleres serían espacios de deliberación y de reflexión colectiva únicamente, no espacios de toma de decisiones, ¿vale? Pero sí espacios de formación, de entender que cuando hablamos de recortes, de qué estamos hablando, de entender, bueno, pues los contenidos que forman parte de las diferentes comisiones, ¿vale? Eso lo iríamos haciendo durante la semana, ¿vale? Bueno, se planteaba también que el sábado podríamos plantear un espacio también de taller, pero tal vez de una manera un poco más masiva, es decir, un espacio de reflexión profunda sobre algún tema, como puede ser la economía, o puede ser entender de alguna forma, contribuir a un debate que nos permita o nos ayude a entender qué es lo que está pasando en este sistema que está en fase de quiebra, y por qué eso nos está afectando, cómo nos está afectando, ¿no? Entonces yo pasaría la palabra a la comisión, que de alguna forma va a plantear ideas concretas de organización en ejes y en temas, ¿vale? Bernat, sisplau. Hola a totes i a tots. Bé, primer de tot, tenim ara de trencar una mica la dinàmica aquesta de fer així i donar-vos un fort aplaudiment a tots i a totes per aquesta decisió tan gran que hem fet. Bé, segon tema, des de la comissió de continguts volíem demanar excusar-nos una miqueta perquè ens hem avançat una miqueta a l'hora de penjar. Allà hi ha el plafó una miqueta amb les activitats que es plantegen per aquesta setmana que s'havien de ratificar per assemblea, simplement demanar perdó des d'aquesta comissió que ens hem avançat una miqueta i és el que us explicaré ara, ¿vale? El que hem plantejat més o menys des d'aquesta comissió. Ja s'ha comentat una miqueta la necessitat aquesta doncs, de que això és una carrera de fons, que no és pas un sprint, sinó que hem d'anar construint a poc a poc, que hem d'anar treballant i ens hem d'anar formant, polititzant i creant un discurs propi des de la gent que estem aquí i per tant és simplement amb aquesta intenció el plantejament que fem des de la comissió, d'acord? I també sobretot demanem la importància de participació perquè si tenim ganes de formar-nos i no som gent, tampoc no ens formarem res, d'acord? Aleshores, demà dilluns, el que es planteja és fer dividir com el grup de treball en dos, un que serà medi ambient i sostenibilitat, i l'altre, que és un tema que avui al matí a la trobada de la coordinadora
de continguts s'ha expressat la necessitat de treballar també el tema de la perspectiva de gènere. És a dir, que en les que estem trobant, a les comissions, a aquestes assemblees, intentar sempre veure i analitzar des d'aquesta perspectiva de gènere les nostres relacions personals. D'acord? Aleshores, no m'allargaré molt, us comento simplement els temes concrets. Si quan pugueu, quan acabem, o simplement ens hem passat per allà, en aquella cantonada allà hi ha, com, hi ha el plafó penjat, vale? Que explica una miqueta quins subpunts en surten d'aquest medi ambient. Enteníem que és important marcar una miqueta que cada dia treballar un tema concret i d'aquest tema subdividir-lo en temes i segons l'interès de les persones que tinguin ganes de formar-nos i participar, que cadascú s'apunti a algun d'aquests subtemes, d'acord? El segon del dimarts, s'ha de comentar, no sé si hem parlat de la plataforma Fetes per la Hipoteca, que us veig que està per aquí. El dimarts, la plataforma Fetes per la Hipoteca es troba a Can Anglada i la proposta era poder portar aquesta reunió, poder-la fer aquí al Raval de Montserrat i a partir d'aquí començar a buscar també que ens expliqui una miqueta la situació més des d'un punt de vista més proper i a part treballar també altres temes d'ajornaments, de l'habitatge, respostes que es poden donar, vale? Seria el dimarts. Dimecres, intentaríem treballar el tema de sanitat. Vale? Si hi ha algun company per aquí de l'hospital que sàpiga que em sembla que ens ha aguantat un dels que està participant aquí, l'Horacio, que demà em sembla que hi ha una assemblea per intentar veure el pla de treball que es fa amb el conflicte que tenen, amb una mica d'intenció és que, pel que hem sabut, el dimecres ja es planteja una sèrie de mobilitzacions, tant a Mútua, que diria que és a dos, si, Núria, a dos quarts de dues. A la una a l'hospital, a les dues a la Mútua. A la una a l'hospital i a les dues a la Mútua, d'acord? I una miqueta doncs, aprofitar que al matí hi haurà mobilitzacions a nivell de sanitat, la gent treballadora, i nosaltres també haurem d'estar allà donant recolzament, a la tarda treballar intensament i entrar una miqueta en el tema de què podem fer amb el tema de la sanitat, sens dubte, estar aquí per aturar les retallades i a part d'aquí començar també a crear una mica de discurs per poder defensar el nostre posicionament, no? El dijous ens plantejaríem el tema del model productiu i els drets laborals, una miqueta intentar-ho posar conjuntament, vale? I treballar-ho en paral·lel. I segurament s'ha de quedar concretar, perquè si està... de fet això ho hem de plantejar, o sigui, ho hem de provar ara i ho hem de plantejar ara, perquè hi havia el company que ha parlat ara, que potser era, es plantejava fer el dissabte el tema més intens amb el tema del model productiu i parlar d'economia. Tot i així, és una cosa que s'ha aprovat ara i el dijous la comissió plantejava fer aquest taller de model productiu amb un company que està en un seminari d'economia crítica que ens va una mica explicar quatre coses i a partir d'aquí comença a treballar la xitxa. No? El divendres ens tocaria treballar el tema de democràcia participativa, que ja és el que estem exercint per ara en aquests moments, i intentar també veure quines coses podem anar treballant dins de democràcia participativa, què és el que vol dir, quins eixos hi ha i quines reivindicacions podem fer, quin discurs podem crear al voltant d'això. No? El dissabte seria treballar el tema de l'educació i hem ajuntat educació i cultura, perquè hi havia gent que creia necessari també el tema de parlar sobre cultura, què és cultura, i educació entesa tant a nivell formal com informal, és a dir, tots els mestres, professors d'instituts, de primària, de guarderies i els que som educadors o educadors socials, treballem a la llei social, també intentar fer un discurs conjunt en aquesta línia. I el diumenge treballarem el tema de les migracions, llei d'estrangeria, amb respostes a abolir aquesta llei injusta i crear una mica de discurs també al voltant dels moments migratoris i de llei d'estrangeria, d'acord? Aquest més o menys, ara si algú vol comentar si té alguna proposta diferent o així, que això ja es planteja, repeteixo, allà hi ha els punts, aquestes grans temàtiques subdividides en punts i simplement doncs això, en principi demà començaríem de dilluns a divendres són de 6 a... si hem decidit que les assemblees estan divendres i diumenge, per tant, de 6 a fins que ens cansem de reformar-nos i el 17 de diumenge serien al matí, les 12, d'acord? Més cosetes... Vale, hi havia una proposta de gent que avui a la comissió de contingut del matí plantejava que per conciliació laboral i familiar no hi anava bé venir a les tardes i es plantejava l'opció de fer dos torns de debat, vale? És a dir, treballar la mateixa temàtica matí i tarda. Vale? L'altra opció també és utilitzar les xarxes socials, internet, i el que demanen també és que sortís algun responsable, persones que potser es pot coordinar amb comunicació i informació per intentar fer un buidatge que s'està explicant de que la gent diu per internet, intentar fer un buidatge i tenir un suport material de les propostes que fan a través d'internet, tenir-lo aquí també per poder venir aquí a veure què s'està dient. No?
I després, l'altra proposta que està des de la Comissió de Continguts és que, si s'accepta aquí, quan s'acabi l'assemblea, amb el format aquest d'aquest taulell, és la intenció de fer un taulell on posi amb la intenció de portar, és a dir, que es tinguin les convocatòries dels conflictes laborals que estan a tot arreu, sanitat, educació, amb indústria, fàbriques, intentar fer com un recull de llocs amb convocatòries on podem portar els conflictes cap aquí a la plaça i que la plaça també pugui anar cap al conflicte. No? Bé, ens plantejàvem, ja per acabar, era el tema de l'importància de que aquí estem fent democràcia, que aquí estem participant realment, però que els conflictes també estan als instituts, estan a sanitat i, per tant, d'alguna manera o altra, parlar de com podem organitzar-nos per si demà al matí som 50 persones aquí i demà al matí els hospitals necessiten alguna cosa, estan plantejant alguna mobilització, doncs anar-nos també cap allà i donar aquest recolzament també des de la plaça, anar cap als conflictes laborals i silenciar això també. Sí, que hi ha hagut un petit canvi d'última hora de lo que comentàvem del dissabte que vindria una persona a fer-nos una xerrada sobre el tema d'economia del seminari Taifa, que seria la Miriam Etxetarreta. El dissabte no pot ser i llavors aquesta xerrada la faríem el dimecres a les 8. Val? I una mica creiem que és molt important entendre i que algú que sap bastant d'aquest tema ens expliqui què està passant amb tot aquest procés de les deutes, dels països que han de rescatar, de com està muntat tot això i com això realment ens acaba afectant en el dia a dia i a les nostres vides. Bé, i ara simplement el següent pas seria que si algú té alguna cosa a comentar... Que és un grup que no havia sortit, però que des del proposant des de la Comissió de Comunicació, que és un grup de cultura lliure i drets digitals, vale? Que creiem que és un eix molt important, tot el que està passant de la legislació de la llei CIMDE i tot el que és l'aplicació de les llicències Creative Commons a tota la producció cultural. Que ens trobarem el dimecres, o sigui, la gent que estigui interessada en això passaria igualment a col·laborar directament amb la Comissió de Comunicació, també. Vale, doncs llavors jo crec que més o menys la proposta està sobre la taula. Si us sembla, no sé si voleu dir alguna cosa, si pot ser que hi siguin poques intervencions per acabem de votar, perquè crec que ens falta la part més important, que és les comissions i que la gent s'apunti a les comissions. Llavors, sisplau, siguem breus i després fem la votació. Mans de gent que vulgui parlar. Ens arriben unes propostes, jo personalment estic d'acord de, primer de tot, separar el grup de treball d'educació del d'art i cultura, perquè realment hi ha moltíssimes coses que sortirien i llavors podrien ser dos grups independents. A més, l'art i cultura ha tingut moltíssimes retallades i realment un sector està patint molt. I a més, una altra proposta és sobre els drets de les persones amb discapacitats, que és un tema que probablement no s'està tocant, i llavors no sé si el podríem integrar amb altres grups o fer-ne una independent. Això s'hauria de, bueno, parlar. Vale, doncs per aquí feien una proposta, que la comento perquè també aixequem la mà i diem, que la gent deia que si són propostes molt concretes, de poder posar una urna aquí i que la gent pugui portar les propostes per no haver de discutir-ho tot. Si no sembla bé, doncs seguim amb el torn de paraules, com vulgueu. Voleu seguir amb el torn de paraules? Hola, me llamo Luisa. Yo era referente, o sea, creo que sí, que el trabajo por comisiones es lo más importante y hace falta que nos apuntemos gente a trabajar. Pero también me parece imprescindible la asamblea diaria. Primero, porque es la manera de seguir en contacto y de no perder las fuerzas por el camino.
y segundo, porque si no, los temas que se hayan tratado en cada grupo, cada día, serán tantos que la asamblea del sábado será interminable y habrá gente que ya no venga o que se marche. Prefiero asambleas diarias pero cortas. Hola, otra vez. Bueno, me llamo Paco. No digo mi número de carnet porque yo no soy un número ni una letra, soy Paco. Y bueno, lo que acaba de decir Luisa, estoy totalmente de acuerdo. Creo que es imprescindible que sigamos viniendo y sigamos dando nuestras opiniones. Primero porque esto nos da la posibilidad de desahogarnos un poquito también, y aparte, cuantas más cosas se digan, más ideas saldrán para adelante. Y a mí se me ocurre que una de las cosas que se podía hacer, teniendo en cuenta que ya se han acabado estas elecciones demócratas, que le dicen, sería interesante, como un poquito más de presión, plantearnos quizá el hecho de empezar a convocar, independientemente de que nos quedemos, evidentemente, yo he venido 3 días nada más aquí, no puedo más, no puedo venir más, quiero decir, he ido 2 días a Barcelona, he dormido 1 día aquí, en fin, lo que puedo, me apuntaré a las comisiones ahora mismo, evidentemente, a ayudar en lo que pueda. A lo mejor deberíamos de pensar en una vez a la semana, hasta que algo se empiece a mover, manifestarnos, aparte de aquí, convocar manifestaciones por las calles, que acaben aquí, pero por las calles, que nos unamos todos a esas manifestaciones. ¡La puerta de los ciudadanos! Bueno, yo només volia comentar el que ha comentat abans la companya, que era sobre el tema de cultura, que jo sí que veig que és important que el tema de cultura i arts estigui una miqueta, o sigui, que tingui una importància, que tingui una comissió. I la segona cosa que vull comentar és que crec que seria important que la gent que està fent coses, els artistes de Terrassa, s'involucressin, ja ho parlaríem, però s'involucressin en tota aquesta història perquè pot ser bastant positiu. Hola, bueno, yo estoy bastante... Bueno, en verdad estoy tranquila ahora, de verdad. Pero quiero hacer un punto de reflexión, ¿vale? Yo quiero decir una frase que llegue hondo, a ver si puede ser, ¿vale? Quiero decir, bueno, es que no sé cómo funciona esto todavía, ¿sabes? Bueno, me pongo cerca. Quiero decir una frase. Esta frase dice: el amor mata al odio y el dinero crea odio. O sea, solo quiero decir eso. Casas poniendo pancartas, como que estamos de acuerdo, que se vea que cada vez que pasemos por una calle veamos que hay alguien que nos apoye y que está presente ahí. Otro de los motivos es en nuestros vehículos, que cada vez que estemos andando, pues que esté viva, que no solo sea en una plaza y que haya movimiento. I una altra proposta que ja ha sortit i ja l'estem treballant des de l'organització. Sabem que estem en època d'exàmens, que molta gent està estudiant. Intentarem crear espais on es pugui estudiar, on es pugui estar tranquil, perquè els estudiants estiguin aquí i puguin participar en tot moment. Ah, sí, vas etiquetar. Hola, jo sóc la Laia i volia fer un parell d'aportacions. Primer, crec que és important que ens coordinem entre assemblees, perquè això és a tot l'estat i crec que s'està duent a terme el mateix, més o menys, a moltes ciutats. I no és per decidir-ho ara, però potser valdria la pena que hi hagués una comissió que en parlés al respecte, perquè és molt important el que estem fent i ja no és només a nivell de país, sinó a nivell del món. Vull dir, és que hi ha
molt, bueno, hi ha trobades arreu i és important que no repetim. Després, que crec molt important també que hi hagi experts a totes les comissions, perquè no, crec que és important tenir en compte que, bueno, som ciutadans, evidentment, però que hi ha un treball en xarxa i hi ha professionals que hem de tenir en compte, evidentment, i per tant valdria la pena. I després, estic d'acord amb el company de penjar cartells quan hi hagi trobades de comissions, més que res perquè, bueno, hem de seguir sumant. Hi ha moltes vegades que passes per aquí, trobes grups de treball i qui no ha estat en una assemblea o encara no està en el moviment no convida com a afegir-s'hi. Crec que és un sistema obert i que val la pena ser constant en això, no? D'obrir constantment amb tot. I després, que estic molt d'acord amb totes les propostes que s'han fet i que és veritat, però que hem de ser conscients que som humans, que som persones, que tenim família, que tenim amics, que tenim feina, que som estudiants, etc. i que hem de racionalitzar-nos una mica. I aquesta eufòria que tenim està molt bé ara, però d'aquí una setmana no s'hi servirà. Llavors estem proposant de fer comissions matí i tarda perquè tothom participi. Estem dient de fer assemblees cada dia. Estem dient de fer bueno, moltes coses, que està molt bé, però que racionalitzem-nos perquè al final morirà d'esgotament perquè no ho podrem. I ja està. Gràcies. Hola. Jo volia demanar-vos ara si ens podíem preparar per formar estants als diferents barris. No sé, jo em proposo. Hi ha una comissió de barris que ara ho explicaran. Ara, si us sembla, intentem fer la proposta definitiva amb les modificacions que hi ha hagut i llavors després passem a votar si tot el programa que es presenta es tira endavant o no i després si fem assemblees diàries o si fem divendres i diumenge. Hi podria haver l'opció que el dilluns, per assegurar-nos com hem passat aquesta nit, els que passem la nit aquí trobar-nos, no sé, és una assemblea de... Què ha passat? Vale, sí, que plantegen per aquí que la gent que ha estat dormint aquesta nit o aquestes últimes nits, de quan acabem de fer una petita... El dilluns, perdona, el dilluns, de fer com una reunió perquè la gent que està dormint també s'expliqui com està anant la cosa, que si hi ha més gent, si hi ha menys, o com va tot. Sí? Xavi, hi ha un poc que quiera hablar. Sí, digues... Sí, digue-li que, bueno, passa-li el micro. Mercè, vols venir tu, que anirem més ràpids? No, no sé. És que hi havia un xaval també. Hi ha un petit tema que és, una cosa és quedar aquí a les 8 per fer assemblea o no, i l'altre igualment, a part del treball que s'estigui fent, és quedar aquí per trobar-nos i fer compartir. No cal que hi hagi assemblea, això ho votarem ara, però hi ha la proposta que estàvem comentant aquí de que igualment ens anem trobant, que no quedi, però a cada que ens interessa l'educació no, ens trobem, compartim, sopem, ens expliquem i el que sigui. Bueno, jo volia dir una cosa, en el tema que ja s'havia proposat una mica, que és aquesta de les assemblees diàries o setmanals, etc. Volia fer una proposta concreta perquè entrés també a votació, que fos una mica, aviam, si hem dit que divendres es feia una assemblea de planificació i diumenge se'n feia una elaboració, que durant la setmana, almenys dos cops a la setmana, s'hauria de fer una assemblea de seguiment, bàsicament, de les comissions que organitzen temes logístics, perquè estem fent aquí moltes coses, cada dia s'estan organitzant moltíssimes coses i si no es fan assemblees de seguiment, les comissions acabaran prenent les decisions per sobre l'assemblea, llavors estaria bé que s'establís una assemblea que fos de seguiment de les comissions organitzatives i que pogués prendre les decisions en base al traspàs i les propostes que fessin aquestes comissions.
Llavors, a part d'això, voldria afegir també que estaria bé que, bueno, una proposta meva que, si us sembla bé, ja estaria guai que s'afegís a la votació, de que les comissions d'aquestes organitzatives, que són la logística de continguts, etc., que fossin rotatives i que la gent que està a les comissions no sigui sempre la mateixa i que no només s'hi afegeixi gent jove, gent nova, sinó que la gent que ja està circuli de comissions en comissions, perquè no s'estanqui molt la gent i una mica, bueno, i els rols que cadascú desenvolupa cada comissió, etc. El meu problema ara és pensar en tota la gent que es queda aquí, si plou, què es fa? Perquè aquí quan plou, tothom a casa. Vull recolzar a la gent que es queda, ja que no quedo perquè també fa molts osos, i res més, si hi ha alguna cosa, doncs per poder, no sé, recolzar la gent que es queda aquí i que no es mulli i que la gent continuï venint. Algú vol respondre a... Crec que ja ho veurem, o sigui, quan ens hi trobem, s'usurarem ràpid, estem demostrant que solucionem, haurem pensant-hi, busquem toldos, busquem coses i ho tirem endavant. Em comenta la logística que hi donarem voltes, d'acord? Vale. Aleshores, us deixo més o menys ràpid com ha quedat el tema aquest d'aquesta setmana a nivell de continguts, a nivell de formació i de politització, d'acord? Medi ambient i gènere, demà. Sí? És rotllo votació això ara, eh? Demà, treballar medi ambient i gènere. Sí? Sí, no. Espera, mica. I m'ha agradat una coseta, que si algú té algun punt dins de les temàtiques que veu que no hi és i el va posar, lliurement que agafi un boli o el que sigui i ho escrigui, que són coses obertes. Vale, dilluns, medi ambient i gènere. Dimarts, dret a l'habitatge amb els companys de plataforma afectats per hipoteca. Dimecres, sanitat i el tema de software lliure que s'ha comentat. Dijous, model productiu i drets laborals. No. Divendres, democràcia participativa amb totes les temàtiques que hi ha apuntades. Dissabte, educació per una part, agricultura i drets de les persones amb discapacitats. Ho intentaríem fer tota la vegada, si us sembla bé, potser està una mica encarregat, ho parlem ara. I el diumenge seria drets de les persones migrants i de tots en general. Sí? Aleshores, si algú vol fer un comentari de fer algun canvi, si us sembla la proposta... A favor d'aquesta proposta? Quina hora és? De dilluns a divendres, de 6 a fins que aguantem. Dissabte i diumenge, de les 12 a l'hora de dinar, imagino que acostuma a ser les 3, més o menys. Sí? I si hi ha necessitat de seguir parlant, doncs a la tarda es pot seguir parlant, però... Sí? Aleshores, vots a favor de la proposta? Després dels temes aquests. En contra? O propostes? Vale, doncs... Abstencions? Correcte. Vale, doncs ja per acabar l'última part, que creiem que és la més important, és el tema de les comissions. Vale, una mica plantejarem les comissions que hi ha i que totes evidentment s'han de reforçar, i també donarem la paraula per si la gent que està a les diferents comissions han d'explicar alguna cosa. Vale? De la primera comissió és la comissió de comunicació, que jo crec que hem de donar un fort aplaudiment a tots els que estan aquí, que ens estan fent que Terrassa estigui al món i que cada assemblea que fem aquí ens puguin estar veient des de qualsevol lloc del món. Ells porten... La comissió de comunicació porta bàsicament el tema de parlar en premsa i el tema de que estigui al dia
doncs el Facebook, la pàgina web, val? Això després també ho parlarem, perquè és molt important que tothom que tingui mínims coneixements d'internet, d'informàtica i que pugui reforçar aquesta comissió, perquè no donem a l'abast per anar penjant totes les coses que van passant aquí a Terrassa. Xavi. Digues també que vagin etiquetant tot el contingut que facin, que el posin a internet i l'etiqueti. Digue-ho tu! Sí, també dir-vos que és molt important que totes les fotos que aneu fent, tots els vídeos que aneu fent, tot el que aneu fent, ho pugeu a internet i ho etiqueteu amb Acampada Terrassa, perquè així després es podrà veure el material que anem fent tots i realment doncs, tots podrem trobar i serà més participatiu el contingut que fem tots plegats i no ens explicaran els mitjans de comunicació el que fem aquí. Vale. Això se m'ha oblidat que ho hauria d'haver dit prèviament, quan acabem el repàs de les comissions ens quedarem aquí a la taula dels ordinadors dos persones perquè tothom s'acosti i li agafarem el nom i el cognom perquè s'apuntin a les diferents comissions. La segona és la comissió de coordinació, que també són poquetes persones i necessitaríem un reforç, i aquesta comissió bàsicament avui plantejàvem que el seu paper hauria de ser d'estar en contacte permanent amb la resta d'acampades que hi ha per tot l'estat i poder aportar a l'assemblea quines són les situacions, quines decisions es van prenent, que estiguessin al tanto de tots els documents que es van publicant per internet i que poguessin fer un trasbàs de tota aquesta informació a l'assemblea. També s'encarregarien d'una mica coordinar tot el tema dels grups de treball per tot el material que es vagi produint, perquè aquest material també es vagi penjant i vagi circulant. Avui també plantejava una noia advocada que ha vingut abans a la reunió de poder fer una comissió legal. A Barcelona està funcionant i han contactat amb nosaltres per si necessitàvem qualsevol cosa, però aquesta noia s'ha ofert i si hi ha per aquí més gent que controli de dret advocats, crec que seria important poder fer aquesta comissió legal i que estiguessin en contacte permanent amb Barcelona. La següent comissió és la comissió de logística, que crec que es mereixen, que moltes vegades aquesta feina és de la que menys es veu, però que gràcies a aquesta comissió tenim aquests toldos, tenim l'organització de les tendes, tenim els esmorzars, dinars i sopars, i penso que és una feina molt important la que estan fent. I si algú de la comissió de logística vol comentar alguna cosa que sigui necessària, explicar a la resta de la gent. Dona'm. No, només és que sí que la logística i el que és cuina i tendència ho vam separar i com ja hem dit abans, si ho mantenim això una setmana més, estaria bé que sortís gent amb ganes de cuinar per fer un equip potent, per no haguem d'estar sempre la mateixa gent aquí cuinant. Llavors, jo crec que seria important també si algú té més carpes o algú té més infraestructura que poguéssim fer un espai de pinxes on tothom hi pogués treballar, un espai més de la gent que està amb el foc i cuiners i un espai de magatzem ben organitzat per tot allò que aneu portant, que és tot allò que aneu menjant, ho puguem guardar en condicions. Per tant, si teniu carpes, estanteries, neveres que no feu servir, portem-ho perquè hem de buscar la manera de muntar tot això. Pel tema de dormir, hi ha gent que es vol quedar i no té tenda, hi ha gent que té tenda i no es pot quedar. Llavors hem valorat doncs, la manera més fàcil de que posarem a informació una llista i la gent que pugui deixar aquí la tenda perquè gent s'hi quedi a dormir, doncs que s'apunti. També es posarà en internet, però la manera més pràctica per a la gent que venim estarà allà informació. I es faran uns cartells que ho posaran clar i també quedaran a les tendes que es queden buides perquè hi entri gent i a part també hi haurà el cartell a informació. Si voleu, quan acabi aquesta assemblea, després tenim ja una sorpresa aquí musical, però... No hi és? No, mentida! Ho faig sorpresa.
Quedem a l'acabar aquí a l'òptica i parlem d'aquestes quatre coses a nivell tècnic. Jo, a mesura d'observació, ara estem aquí, l'ombra la necessitem aquí, jo potser hi penso, pel meu gust, a títol jo, que tot aquell carpatge muntat és una ombra que una... Ah, vale. No, que és una ombra o bé d'espais de treball que jo penso que queda, no queda gaire bé per al tema central, o bé és un espai una mica poc col·lectiu. És això i agrairia jo que cada persona s'ho pensés i s'hi va retirar, clar. No, això se'n va, se'n va. Vale, doncs seguim. La següent comissió seria la comissió d'organització, que una mica és la comissió que ens ha plantejat la proposta del primer ordre del dia i que hem considerat que seria important que aquesta comissió seguís reunint per anar avançant de cara al diumenge que ve i anar valorant i anar elaborant una mica una proposta perquè la puguem discutir a l'assemblea del diumenge. Després hi ha la comissió d'activitats, que no sé si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar. Bueno, de la comissió d'activitats, només 4 punts. De les activitats que venen darrere de l'Assemblea General és que hi haurà el sopador. La sorpresa que han dit que hi havia era que venien al grup de Callaos, però que hem estat parlant amb ells i s'ha aplaçat. Ja us informarem del dia que es farà i l'hora. I que després posarem aquí el projector, es podran seguir els resultats de les eleccions fins a les 12 i us convidem a qui vulgui que pot quedar-se aquí i després ja si ens farà el torn de silenci perquè pugui parlar gent que vulgui dormir i que pugui estar en silenci i aquí parlant o debatint dels resultats, els que es vulgui. Si hem sortit d'activitats, el de contingut, que és més de debat, ja us ha explicat el meu company, es farà de 6 a 8, tots els dies ja hi ha les temàtiques al panell aquell. I a part d'activitats, s'ha proposat fer un hort, que jo, això jo us parlaré en logística, la gent que estigui interessada, que vingui a la comissió d'activitats o ja es dirà quan se'n reunirà la gent que estigui interessada, ja ho posarem o en la paradeta d'informació físicament o per internet, ja s'anirà avisant tant dels tallers que fem com d'activitats, ho anirem penjant perquè ho anem fent a poc a poc. A part també, a la zona infantil que s'havia organitzat aquí, que quedi clar que és un espai pensat pels nens però que cap de nosaltres està pendent d'ell, que són els propis pares dels nens que vinguin, que s'han d'organitzar, que es muntin torn o el que sigui i que són ells que s'han d'encarregar de l'espai que ha muntat. Per última part, el que deien del jovent, que ara estem d'exàmens, que ens és difícil quedar-nos, mirarem de fer una zona d'estudi que es pugui connectar a l'ordinador, que sigui fora de l'espai de debat, que no interrompi les activitats i mirar així de poder estar presents aquí físicament, però també que no afecti a la nostra vida educativa. I demà ja hem tallat composició de vídeo, que jo els direm concretament a l'hora que és perquè s'ha de mirar que es pugui fer per la tarda a nivell de llums i que després del sopador es mirarà de fer un taller que farà comunicació amb el projector d'ensenyar a la gent com es poden penjar els arxius, les fotos, els vídeos a la pàgina de Terrassa dinàmicament perquè la gent no ho pugui fer si no ho sap i a nivell d'activitats. Per últim quedaria la comissió de barris, que també per allà s'havia fet una proposta. Comissió de barris, voleu dir alguna cosa? Nosaltres ahir, pels que estàveu, vam parlar d'unes pancartes per portar al barri. Ahir la nit es van fer, les estem localitzades i us volíem fer la proposta. Nosaltres estem aquí, ens podem organitzar per penjar-les, però com algú deia, jo penjaria el balcó de casa meva. Pregunto, algú al seu barri, en un lloc ben estratègic,
i maco. Que es vegi als barris. Les voldria penjar. Es vol comprometre a fer-ho, però la nostra intenció una mica, jo explico, era fer-ho aquesta nit de cara a... vam estar parlant de dir, seguim, no? Doncs que les pancartes es poguessin veure ja de cara demà al matí. Llavors, el treball ha sigut molt lent perquè molta gent estava en altres comissions i ara que ja més o menys tenim tota una setmana muntada, sabem que anar a difondre els barris. Perquè anar a un barri, no? Tampoc sense res, no sabíem ben bé. I per últim, també jo animo a nivell individual de que no us oblideu, jo no sé si tothom d'aquí viu al centre, clar. Jo almenys recordo que almenys abans, quan ve la primavera, quan ve el bon temps, la gent reia la tarina fora. I la gent xerrava, i la gent s'explicava coses, i la gent no tenia vergonya de les seves situacions i es comparteix. Us venim que ho feu i que seguirem informant i a moda, com que tinc el micro, podríem demanar als veïns, amb tot el tema d'aquests punts que ens hem de trobar, posar pancartes als balcons, perquè aquests cartellets, amb tant cartellet, no es veu, o és fer unes pancartes que els veïns amablement ens ho deixin i que haguem d'alçar una mica el cap i prou. Vale, doncs ara, si sembla, únicament ens faltaria de posar l'hora i el dia. Jo crec que haurien de ser totes les comissions a la mateixa hora i al mateix dia, perquè si comencem a posar dies i hores ens tornarem leros i ningú s'enterarà de quan és la comissió. Llavors, no sé, posem demà dilluns, per exemple, a les 8. Que fins ara una mica el funcionament que ens reuníem gairebé totes o al matí, migdia i un cop a la tarda o vespre. Que crec que és una manera que la gent que està al matí pugui participar i, perquè són, aquestes comissions van modificant-se constantment. Noves activitats, nous horaris... Bueno, això, la proposta és que busquem un espai de matí i un de tarda. Jo crec que la primera setmana encara estem molt bé, jo mantindria les comissions cada dia a l'hora que convingui i mantindria la concentració aquí a l'ajuda de l'Ajuntament. Ja ens els passarem, encara no els farem. Val, llavors... Jo penso que el tema de les reunions de les comissions podria ser una mica més tard de les 8 perquè la gent que... Fem coses matins i tardes, a les 8 és una miqueta just per arribar, sobretot si pleguem a les 9, si pleguem a les 8 i mitja, és molt complicat arribar aquí a les 8 de la tarda entre setmana tenint en compte els horaris de treball d'aquest país. Llavors seria... Hi ha dues propostes, el tema del matí i tarda, però que hauríem de veure com es coordinen, perquè si no farem coses al matí, si no venen els del matí a la tarda, potser estem repetint feines, i l'opció de que a la tarda siguin a les 9 en comptes de les 8. Llavors, no sé, provem de fer-les a les 9 només a la tarda, aviam què passa, i si veiem que ve gent que diu jo vull estar i no puc... Al matí vindria gent a les comissions, doncs sí, alguna gent vindria. Que passin comissió matí. Algú té una proposta màgica de com solucionem la coordinació? No, a veure, jo proposo que allí, en el cartellet aquell que hem fet, home, hi ha unes comissions que reuneixen al matí i unes que reuneixen a la tarda. I després, a les 8, jo també crec que és una mica d'hora per fer l'Assemblea General, però jo crec que no hi ha motiu per canviar-ho. Crec jo, hi ha unes comissions que es reuneixen al matí i unes per la tarda. A les 12 és una hora com pot despertar. Hi ha de durar la cosa. Que jo crec que hauríem de decidir, perquè no se'ns solapi tot,
si fem el de l'assemblea general cada dia, perquè si la volem fer cada dia, quina hora la fem? Si fem les comissions i les comencem a les 8 de la tarda, l'assemblea cada dia quina hora seria? Llavors, penso que hem de... No sé què hem de fer, però... Però, per exemple, ja que havíem mencionat abans el tema de l'assemblea, penso que ho hauríem de decidir per després adaptar els horaris de les trobades de les comissions a l'opció dels horaris que decidim de les assemblees. No sé hablar y más mover el culo. Vale, jo només comentar una cosa, que també això, que intentem ser el més, diguéssim, que el cos ens demana molt, però que els grups de treball de les 8, comissions i assemblees generals cada dia, no sé com ens ho muntarem, però hi haurà possibilitat de subleparar tot i estarem tots desperdigats en grups de treball, assemblea general i comissions. Llavors que no sé com ens ho hem de muntar, però... Xavi, els grups de treball a les 6, però bueno, que ja anirem empalmant coses i no sé, ho valorem. A veure, una proposta de síntesi amb el que s'ha dit. Les comissions es troben a les 6, el dilluns i el dimecres a les 8... Un moment. Els grups de treball es troben a les 6. A les 8, el dilluns i el dimecres es fa una posada en comú de les comissions i el divendres assemblea general. Sembla bé? No, però... Dino. Propuestas concretas, tío. No, el doctor... Yo no sé si es que estoy cansado, porque claro, ya son muchos días, pero me parece que nos estamos enroscando sobre nosotros mismos. A las 6 nos juntamos las comisiones y esa fue una decisión que ya se dijo. Hubo una propuesta de asamblea el viernes y otra el domingo. Y yo lo que pienso que se puede hacer a las 8 de la noche cada día es una asamblea abierta, informativa, no de toma de decisiones, que las decisiones las tomemos el viernes y el domingo. Y me parece importante que haya asambleas informativas porque, entre otras cosas, los sectores que estamos en conflicto laboral y en conflicto por los recortes, vamos a querer ir informando a todo el mundo qué es lo que va pasando. No sabemos lo que va a pasar porque va a depender de nuestra fuerza real en el conflicto. Esto es un tema que quería plantear y los temas organizativos tratemos de resolverlos en las comisiones porque si no nos va a pillar la madrugada aquí. Otro tema que quería plantear, yo no sé si entendí mal, ayer cuando se tomó la decisión que se pasaban que en las comisiones se podían volcar nuevas propuestas de ampliación del manifiesto, hoy lo discutimos al menos en la comisión de contenidos, hubo una serie de propuestas que yo supuse que se iban a votar en esta asamblea. Y entonces, no sé qué pasa, pero en concreto ese tema lo hemos colgado. Y ahí algunas de las propuestas son propuestas de gran envergadura, porque ayer, como es normal, somos un movimiento jovencísimo, tenemos días de vida, es normal que se nos cuelen cosas. Yo no sé acá la gente que organizó el tema cómo tiene planteado esto. No digo que se haga ahora, tampoco sé si este es el mejor momento. Pero si no se hace ahora, que se haga el domingo próximo, en todo caso, que lo pospongamos. Yo no creo que no hay ninguna urgencia. Pero creo que es un tema que tiene que quedar planteado. Y el tercer punto que quería plantear es que esto es una belleza. Discúlpenme, pero lo que está pasando marca un tiempo nuevo y empezamos bien. Empezamos respetándonos, escuchándonos, tomando decisiones a pesar de la divergencia y tenemos que saber y entender que tenemos que ir avanzando a pesar de la divergencia. La divergencia enriquece, enriquece y tenemos que respetarnos en la divergencia. Yo me pregunto qué pensarán de todo este movimiento ellos. Ellos, me refiero al gran poder económico mundial, al gran poder económico español, al poder político. Están acojonados. Están acojonados. Y están esperando. Y están esperando que nos cansemos.
que nos cansemos. Y ese es el peligro. Porque yo a esto quería llegar. Tenemos que adoptar una dinámica que no nos desgaste y que nos organice. Tenemos que organizar, como sea, con el nombre que sea. Pero nos tenemos que organizar, porque hoy estamos, dentro de 15 días tenemos que estar, y dentro de 5 meses también. Tenemos que organizar. Vale, llavors, ja per acabar el tema... O sigui, hi havia dues paraules, aquell xaval d'allà i la Laia. Sisplau, siguem concisos amb el que tenim perquè hem d'acabar de resoldre, perquè és que si no ens falta decidir quan es reuneixen les comissions perquè la gent vingui a la taula i es pugui apuntar. Vale, jo crec una cosa, pel tema de les comissions. A veure, s'ha parlat abans del tema d'especialistes a les comissions, s'ha parlat de veure qui s'apuntava a les comissions. Jo crec que de cada comissió hi haurà unes X persones, 10, 20, 5, no ho sé, però són un grup reduït comparat amb tots els que som aquí ara. Vols dir que no seria millor que aquestes persones decidissin quan reunir-se i com coordinar-se? O sigui, treballar d'una forma més nuclear, que aquestes comissions siguin les que decideixen quan reunir-se i no que sigui una assemblea que decideixi quan s'han de reunir les comissions. És més fàcil treballar cadascú amb els que està treballant en la comissió a dir hòstia, jo treballo al matí, jo treballo a la tarda. Com ens coordinem això? Però que siguin les comissions, no l'assemblea que decideix quan es reuneixen les comissions. Proposo. Anem a acabar de tancar aquests temes, o sigui, el tema de les comissions, proposta, jo estic d'acord amb ell, però perquè la gent pugui decidir quan es reuneix la comissió hem de posar un dia que tothom ho sàpiga perquè vingui aquella comissió. Si no posem primer un dia, és impossible perquè no sabem qui es vol apuntar. Llavors, proposta, el dilluns a les 8 es reuneixen totes les comissions. Qui estigui interessat que passi ara per la taula i fem una llista amb totes les comissions i a partir del dilluns cada grup de cada comissió decideix en funció de la gent que està apuntada quan es veuen o quina són la periodicitat que fa. Qui està d'acord amb aquesta proposta? Qui no està d'acord? Doncs el dilluns a les 8 es veuen totes les comissions. La segona cosa que hem d'acabar de votar. Hi ha tres propostes. Una proposta, assemblees generals cada dia. Segona proposta, informatives. Segona proposta, assemblea el divendres i el diumenge. Assemblees informatives cada dia i la del divendres i el diumenge per prendre decisions o només divendres i diumenge, assemblees generals. La primera opció, assemblees informatives cada dia i dilluns i divendres i diumenge general. Qui està a favor? Vale. Segona, en contra? Bueno, segona opció, només assemblea general divendres i diumenge. Qui està a favor? Vale, doncs assemblees informatives cada dia a les 8 i assemblees generals el divendres i el diumenge. Sí, siguem conscients que les assemblees, la gent que s'apunti a les comissions no podrà estar a l'assemblea informativa, però ens haurem de dividir i llavors que siguem responsables i que la gent vingui a les comissions i els que no estiguin a comissions que facin l'assemblea informativa. Sí, sí, això passarà el dilluns. I llavors ara, sisplau, em quedo aquí amb alguna persona més de suport i tothom que es vulgui apuntar a alguna comissió que passi per aquí. Vamos, vamos! Un segon, un segon. Me he pegado con el látigo en el culo. Que totes les assemblees informatives i tota la informació estarà en xarxa, o sigui que no cal que patiu. Estem intentant des de comunicació que hi hagi formes de participació, també. Vale?
Bueno, finalment no hem llegit això. Què diu Ferran? La revolució també fa retorn.